calòrics, no soc informat per això, però això és bastant important. Et vinc a parlar de la sobrecàrrega progressiva. Saps que aquest canal ara va dedicat a la calistènia. Serà la nostra base, serà on ens construirem com a persones i com a professionals de qualsevol cosa. M'és igual, la calistènia serà la base. Vaig a explicar-te la sobrecàrrega progressiva. Sí que pots agafar una rutina. A l'objectiu de moment, quan estàs començant, dona igual. Jo ara estic molt més centrat en la calistènia, em ficaré un objectiu molt ambiciós, de fet ja el tinc, i aprendrem també la diferència entre força, resistència i l'entreno que pugui haver-hi, explosivitat o com es digui. Sincerament, això és un procés on jo em formo i ho comparteixo perquè m'agrada. Vaig explicar-te la sobrecàrrega progressiva, què és? T'agafes una rutina de YouTube, està perfecte, però necessito que estiguis progressant cada setmana. Apuntarem la rutina i cada setmana anirem augmentant. Això serà, un exemple és, et fiques un entrenament de front level o del que sigui i l'acabes amb dominades, vale? Tens les dominades del final, començaràs fent 3 sèries amb 6 repeticions. Quan ho facis bé, augmentaràs les sèries fins a 4. La tindràs bé, passaràs a 5. La tindràs bé, passaràs a 6 sèries amb les mateixes 6 repeticions. A partir d'aquí, 6x6, quan tinguis les 6 sèries, ja passarem a augmentar les repeticions. Però quan fem el pas d'augmentar les repeticions, tornarem a les 3 sèries. Farem 3 sèries i en comptes de 6 en pujarem un parell. Farem 8 repeticions. Quan tinguem les 3, ja consolidades, amb les 8 repeticions, passarem a 4 sèries amb les 8 repeticions. 5 sèries, 8 repeticions, quan la tinguem bé. Fins a 6 sèries, 8 repeticions. Quan la tinguem, seguirem augmentant les repeticions, però tornarem a les 3 sèries del principi, augmentant un altre cop les repeticions. Per exemple, a 10. 10 sèries, 10 repeticions, una sèrie, segona, tercera. Amb les 10 tenim fins a 6. Quan tinguem el 6x10, ojo, ja podem ficar més repeticions, però tornant a les 3 sèries del principi. Anem amb més foc, anem amb més força i anem a fotre-li junts, tio, que ens ficarem com putos toros.